Pues sí, la meua, em va espatllar el Prat, precisament. El correfoc del Prat. El Prat fa que més tard. Sí. De dalt també és vella. Se veia l'Espenegai blanc, sí. Vale? El que és aquest, i aquest hi ha el Roget, ja. Que és de la pedra del Carme. Ara un poc a fer el fondo, el fons. Olé! Supaquàtica. Em va voler lligar el capdell i anar seguint el capdell. Mira, aquella que m'ho pone, eh? Dóna-li. Ui, si s'encesta, m'ho pone més. Dóna-li. Sí, després. El reporter oficial del món mundial. I no puc ser lo d'ingú perquè no puc pixelar, que no en sé. Hola, tropa. Ara vinc. Mines de ferro. Diuen que de l'època dels romans, ja. Explotació romana. Té un llum allà. Les àguiles marines són més putes de ses de llina. Hombre, l'abandonador! Les més putes corrió. Per te sou uns animals, per te sou els meus germans, per te sou tan irreals, vos estima tots igual. I este nàrit sedentari. No vull donar ni un mèrit de res, però és veritat. Sempre n'he de dur de noves, i es mussol sap metafísica, i sa física no falla. La Montse està arropegant aigua perquè ja vol viure. No, perquè m'ho ha de dir. Quina mà més bonica que t'hauràs. Quina mà més bonica. Oh! Aquí posaré mà bonica. Per favor. I tant, ja està. Som els animals. Estivissant, perquè som gent sana, de la muntanya. Que estava millor. Potré una pel·lícula que quedareu distrets. El món faig pel meu país, com a família, per totes aquestes coses. Visca Catalunya. Visca Catalunya. Endavant, doncs. Vaigui, vostè. Vaigui. Vaigui. Oi, entra. Sobretot. És gran, està en el perd. Quan arribi al final, comenci a picar. Al principi va dir. Sí, no vol entrar ningú. Al cap d'un minut, ja tornes de fora. Què ha passat? Preguntem-vos què ha passat. Ha faltat ser en el país. No, està que no faci el recurs. No podeu sortir, eh? Catalunya s'ho mereix. Sí, tornem a entrar. Va, anem, compensem el Benet. Encara no hem tragat el Benet. No, jo em quedo aquí fora. Sí que et quedes. Perquè sou elementals, perquè sou de mar i cel. Poc el cap, poc el cap. I terrestres com espanys. Bueno, ara sí que podeu fer declaracions, eh? Patriòtiques. Perquè sou els meus germans.
Del país dels dips, i no hem trobat cap dip. A veure les mans que portem. Despetjada del dip. Home, jo una l'he mantingut, però l'altra... Ara, explica'm, què és això? Escòria de ferro, les mines. I van començar les explotades per aquí? Diuen? Home, la marxista jo! Pel Romà, sí, tu! Encara em fotré de cap, jo! Bon dia, què fa vostè per aquí? Hem sortit dels maners. Ah! Fem pinta dels romans? No. No, mira els cavalls. Jesús, és tremendo, Jesús. Ara és que és com me la fotré, perquè sempre caig. Ja. Fem un eslàlon. Des meu cor com una pedra. I ja s'ha un cigarret. Ben fet. Ducados. Els Ducados mirarem... sense dir res mirarem qui fuma Ducados. Mirarem qui fuma Ducados. I el farem vindre a buscar-ho. És norma, de les nostres excursions. No es pot deixar res per la muntanya. Ho he gravat, que consti. A veure aquest senyor que fuma. Què és això? Habano. Hòstia! Del Castro! Habano. Dins el cel que s'ajunta amb la mà, s'estadernera... El castellet, no? Bueno, els queden uns marges. Sí, es veu. I els altres queden uns marges. Sí. Les estrangeres mengen gelat. Dins el cel que s'ajunta amb la mà, no he vist i com un animal. Dins les alzines, no tens espinars. Estero la fiona és meu germà. Mai se sap, això. Fica't al costat. Sempre t'endreça bellesa de ses meves mans intactes. I allí treballat alguna vegada. Sempre t'endreça duresa des meu cor com una pedra. Sempre seré transparent. De qui no? De quin t'estic jo, bé? Que es veu des de la carretera, la bassa. Ah, sí, va, allà dalt, sí. La bassa de la presa, no? Corre. Què? Les estrangeres mengen gelat. Amb dos mans, no, jo? Dins el cel no és per falta d'espai. Que jo no he vist ni com un animal. Si baixes el volant, que s'han d'anar a l'era. Tu tens cotxes prehistòrics? Molt amb els països catalans? On de guanyen aquella? Dins el cel que s'ajunta amb la mà. Les estrangeres han de volar. Dins les augines i dins les espines. Però si dalt, hi ha una persona que val de la pena anar. Sí, sí, home, de sempre. Mireu, dos punxes. Mira. Templada. 15 metres, molts metres, eh? Anem a veure les pintures rupestres? Vinga, va, a veure. Datades, quan? No en tinc ni punyeta d'ella. 4.000 abans de Crist. O menys. Val, a veure. Aneu a veure. Aneu a veure les pintures rupestres. Perquè segur que és una cosa molt interessant. Mira, mira. Hòstia! Un climat s'enrem amb una llosca. I no es pensant que menjam de sa fruita de madures. De 15 dies. 15 dies així, però com a cara que m'he agitat. Si ja no mos queden passades. Ara fes la roca. Ara es posis una roca. Agafa la bici de color massiva, que no marxis. Oye, també m'ajudaràs. Company! Va, Santi, que et penso vindré. Es passa per allà. Fixa't, això és tremendo, eh? Està. Són el camí que es nomenen la paella. Aquí es gravarem totes les cares, ara. Hola, bon dia. No vull sortir? Pot ser el local. No, el local. Bona, tia. Això no, eh? Això no. Els vidres te sonen a gotes de pluja. I és igual si mos engellen d'aquesta casa.
si mos hi menges sa merda i es cau les panxispes, les taules de totes. Això, sortireu a la tele, exacte. Hola, bon dia, les notícies, les notícies. A la nit per allà. Ja sortiran, eh? No sé què has dit, mago, però bueno. Ah, me, bueno, això vols? No te n'abaix del riu. Què vols que és això? Sí. Ah, mira, ho sé. Se m'acaba la bateria. Lliure dins un infinit arenal. Lliure. Vinga, ja som tots. Espectacular, és espectacular això, xulíssim. Lo salt de la Sabinosa del Prat, si ho vols. Que guapo. Ei, una foto, aquí. Això no són patos, eh? Això són oques. Oques, bueno, però... Jo també tinc patos. Estan acollonits? Olga, s'ha canviat molt de propaganda ja, del bar de Patrici. Vols dir jo? Aquí és Jordi, veus? Aquell home que t'hi visa també. Amb el Jordi. Del castell contemplarem amb horror la tomba, tomba posat, tomba, oberta del dim, però per dit era lliure. Ho veuran o no ho veuran? Ah, baixa sap. La veu se pot abaixar. Sí. Gira't cap a mi. Abans? Gira't cap a mi. Més val que no es vegui, perquè si no... No com l'altre dia, no se sentirà. Posarem música heavy. Abans, abans.